Peter Legal era el fundador de Forest River, un fabricant de caravanes d'Indiana. El 2005 va decidir vendre l'empresa, però no ho va fer com tothom esperaria. No va buscar el millor postor ni va muntar una subhasta. Va escriure una carta directa a Buffett i li va dir: vull vendre l'empresa i aquest és el preu, sense embuts, sense perdre el temps. El 28 de juny de 2005, Legal i la seva família viatgen a Omaha. Li diu a Buffett: vull seguir dirigint l'empresa i protegir la meva família. Quan arriba el tema del sou, Peter respon amb una frase que fa riure i sorprèn a Buffett. No vull guanyar més que el meu cap. Paga'm $100,000 a l'any. Buffett diu que gairebé cau de la cadira. Peter només li demana un bonus del 10% sobre els guanys que superin el que ja feia l'empresa. Aquella mateixa nit acaben sopant junts al Happy Hollow Club, sense advocats, sense clàusules infinites, només confiança i la paraula donada. Doncs bé, el temps va donar la raó a Buffett. En els 19 anys següents, Forest River va créixer fins a ser líder absolut del sector. Cap competidor s'hi va acostar. Buffett diu que Peter Legal ha estat un dels gestors que més riquesa ha donat als accionistes de Berkshire. Tot això va començar amb una carta i un encaix de mans.